Carretera Idrón, a Lugo, a la Muralla. Té més de 2 quilòmetres de perímetre, aplaudint els corredors de la mitja marató que hi entren per la porta de Santiago. És una de les 10 portes d'aquest important baluard datat a finals del 3, inicis del 4. La porta do Campo Castello és del 19, la del Bispo d'Oario de 1921, un símbol de la ciutat per la història que acumula. Entrem per aquí i voltem per l'interior. I pugem dalt la muralla, admirar-ho tot des de dalt. Mentre la marató continua i seguim els ulls del dron que capten perspectives úniques del camí de ronda. Del nucli antic i de la impressionant fortificació. I anem a la catedral, patrimoni de la humanitat. Diuen que és una enciclopèdia d'història, que cada façana, cada capella, torre, altar, cada detall és una pàgina per llegir, guardada per importants edificis històrics. És d'època tardoromana. Al segle I ja n'hi havia una. Al 8, el bisbe Odoario en va construir una altra damunt. Aquesta va ser reformada al 12. L'actual és romànica, del 12 i 13. La torre del rellotge és de finals del 16. Entrem al pati interior. El claustre d'arcs de pedra és barroc, molt ric en ornaments, d'inicis del 18. Al mig hi ha una font de pedra molt singular. És horari de missa i aprofitem per pujar al Museu Diocesà i Catedralici que guarda la catedral. Les delicades parets blaves ens acompanyen en un viatge als orígens, al passat i al present del poble cristià gallec i la cultura gallega. Té diferents espais, mostrant les civilitzacions passades, relíquies, escenes bíbliques. Des de dalt es pot admirar la capella major. De prop impacta més encara el Santíssim Sacrament, un lloc venerat de gran devoció, bellíssim. I sortim. A la plaça de Santa Maria, passem pel Palau Episcopal, és del 18, i seguim pel centre històric, recorrent i admirant itineraris del Camí de Santiago. Història, patrimoni, cultura, repòs. El granit és per tot arreu. Com a la font de Sant Vicent Ferrer és barroca i molt famosa, per Santa Marta, patrona de l'hostaleria, en lloc d'aigua surt vi. Passem pel Museu Provincial. L'antic convent de Sant Francesc és del 13, a la vora l'església de Sant Pere de la mateixa època. Fora muralla, Juli César observa tot seriós. Passem per la capella de Santa Maria, ara centre cultural. I tornem al nucli històric. La catedral és present per tot. Passejar enmig de tanta història és una delícia i arribem a la plaça Major, la més representativa de Lugo, i al Círculo de les Artes actiu des de 1855. La plaça està voltada d'edificis emblemàtics, un lloc de trobada per descansar, per escoltar música. Tots els carrers van a la plaça, que preserva la memòria dels fundadors, l'emperador Romà Augusto i el senador romà Paulo Fabio. I a una banda hi ha el magnífic edifici de l'Ajuntament. És del 18. I de plaça a plaça arribem a la Corunya. Estem al nucli central, a la immensa plaça de Maria Pita. Admirant el Palau Municipal, seu del Concello, de principis del 20, inaugurat per Alfons XIII el 1927, davant Maria Pita, heroïna defensora de la ciutat a finals del 16. I continuem pel passeig marítim. És el passeig més llarg d'Europa. 15 quilòmetres a la vora de l'Atlàntic i la ria de la Corunya, un dels punts més importants de la ciutat i també dels més bonics.
Passem per la ciutat de vidre, és del 19. I continuem per carrers que són museus d'arquitectura i d'art, com l'església de Sant Jordi i el Cruceiro de la Passió del Crist, que són del 13. Acabem la ruta a la Torre d'Hèrcules, insígnia i escut de la ciutat. Breogán Vigile va ser el fundador de Brigantia, nom com es deia a la Corunya inicialment. Just aquí al segle I, quan es construeix la torre perquè sigui un far, també es comença a construir la ciutat. Sembla que era l'època de Trajano, emperador romà del 98 al 117 després de Crist. A més de far, ha estat castell defensiu, lloc de vigilància, cantera de materials en diferents èpoques. Al 17 recupera la funció de far. Al 18 es reforma del tot, realçant les restes romanes del monument. S'hi va incorporar una façana d'estil neoclàssic, tot tal com ho veiem ara, des del 1927 el far de llum elèctrica. Diuen que la seva silueta reflecteix sobre l'oceà la personalitat atlàntica de la ciutat. La Torre d'Hèrcules és excepcional. La imatge que tenim dels fars són torres rodones. Aquest és únic perquè és de planta quadrada i, a més, té ànima romana. És el far més antic del món que encara funciona. Per tot, i la història que ha protagonitzat, està declarat Patrimoni de la Humanitat. Per dins, explica com era i guarda les restes dels fonaments originals. 234 escales de pedra et porten dalt de tot, planta per planta. És una passada pujar, a poc, val molt la pena. La pedra et parla per tot arreu. Cal escoltar-la. Diuen que aquest és el balcó de l'Atlàntic, que quan estàs aquí dalt, com a darrera parada, marxes amb la sensació de sentir-te acollit del tot, pel mar, pel vent salat, per la gent. Diuen que Galícia és una comunitat on ningú és foraster. Tenen raó i ens han fet sentir com a casa.